El passat dijous 3 d'octubre, Esquerra va organitzar al pati de l'Ajuntament l'acte de presentació del seu nou candidat a l'alcaldia per les properes eleccions que se celebraran el proper 28 de maig de 2023. El nou candidat és Joan Masferrer i Sala, qui ja havia estat alcalde a Cardedeu entre els anys 2007 i 2008. Esquerra vam fer un procés per triar el nou candidat i el vam iniciar quan vam saber que l'Enric Oliver no continuava. L'Enric Oliver ha estat 8 anys alcalde i ara aquest cop ens va comunicar que no volia seguir. La prioritat era que ell seguís, no va poder ser, llavors vam iniciar aquest procés. Jo havia estat alcalde fa molts anys, fa 16 anys, i vaig creure també doncs, que ara era un moment doncs, per tornar-m'hi a presentar. En aquell moment era molt jove, tenia 30 anys i ara en tinc 46 i bé, la gent d'Esquerra, l'Assemblea, doncs, em va escollir. No? Per tant, tot i que ara no sóc regidor, sí que he estat al Parlament i al Govern de la Generalitat i crec que tinc experiència municipal i vaja, aquí estem construint l'equip, un equip doncs, que ara mateix l'estem començant a construir la Núria, que és la regidora de Cultura, la Núria Pujolàs i jo. Fem una mica aquest tàndem i a partir d'aquí buscant una continuïtat amb gent doncs, que ara està al Govern com ella i buscant també un reimpuls i buscant també segur cares noves, doncs mirarem de fer un nou equip. Té un punt fins i tot estrany perquè encara hi ha un govern d'Esquerra, un govern dels nostres companys i a la vegada estem fent ja una candidatura nova, no? Però bé, ho veiem, no ho sabem. O sigui, ara mateix queda molt, el nostre projecte és treballar, com ha estat sempre i esperem que la cosa vagi bé i poder doncs, tenir prou força, que la gent confiï en la nostra proposta, en aquesta proposta de transformació social, de transformació verda, de transformació feminista, de transformació democràtica i amb tots els projectes que Cardedeu s'han tirat endavant i que volem tirar endavant doncs, encara més i amb més ganes i amb un ajuntament proper, obert, un ajuntament al costat de la gent i ens hi deixarem la pell perquè sigui així. A l'acte de presentació ha assistit Raül Romeva, vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030. Bueno, home, aquí jo crec que hi ha hagut decisions molt valentes. Per exemple, tot el tema del porta a porta ha sigut una decisió molt, jo crec, molt important, que òbviament com res a la vida no és senzill, però que demostra molt aquesta necessitat d'obrir d'obrir el poble cap als nous reptes del segle XXI, la mobilitat des del punt de vista del transport i sobretot des de l'aposta per aquesta mobilitat menys contaminant, que és una de les altres banderes que en Joan abandera des de fa molt de temps, també són un exemple d'això. No? Hem d'entendre que el planeta ha canviat, que la societat s'ha d'adaptar al planeta, no podem fer que el planeta s'adapti a la societat i que per tant des d'aquest punt de vista hem d'afrontar determinats canvis si el que volem és continuar gaudint bueno, d'una certa qualitat de vida. I aquí passa per començar a canviar determinades dinàmiques al propi municipi, que això no vol dir perjudicar a ningú, al revés, això vol dir justament garantir els drets de tothom. Encara queden 7 mesos per les properes eleccions municipals, però des d'Esquerra asseguren que ja estan treballant en una bona proposta per Cardedeu.